El geni de les bombolles de sabó, Pep Bou, va omplir l'auditori de l'Ateneu al màxim de l'aforament permès aquest cap de setmana. L'entitat Tetela va programar l'espectacle Experiències fent-lo coincidir amb la festa major de la ciutat. Tot i la suspensió de les activitats, l'espectacle es va poder dur a terme, ja que formava part de la programació estable d'arts escèniques de la ciutat i complia amb les mesures de restricció i seguretat decretades per Procicat. En aquest sentit, l'espectacle es va poder dur a terme sense problemes i des del primer minut la música, les llums i la destresa de Bou per crear bombolles i fer-les moure segons la seva voluntat van captivar els espectadors. Experiències de Pep Bou és la segona proposta d'espectacles familiars que Tetela ha programat per aquest últim quadrimestre de l'any. Diumenge es va fer la tercera proposta, també a l'Auditori de l'Ateneu, de la mà de la companyia Pentina El Gat, que va oferir l'espectacle musical Corre Trufa. Encara queden dues propostes més si no hi ha cap novetat que obligui a suspendre o ajornar l'espectacle. El 15 de novembre es farà l'espectacle Camí a l'escola de la companyia Campi Qui Pugui, al Teatre Municipal. El mes de desembre la programació familiar es tancarà amb el Peix Irisat a la Factoria d'Arts Escèniques.